Bona tarda a tots i totes, benvinguts, benvingudes a un nou acte d'aquest mes de maig, de la Festa del Comerç Just i les Finances Ètiques. Avui aquí a la Josep Brossa per tenir aquesta taula rodona dins del marc d'aquest mes que parlarem, que reflexionarem un mes més sobre temes paliaguts potser a la nostra societat, enguany sobre la indústria tèxtil i tot el que comporta el seu sistema. Ja vam tenir la fira, juntament amb el Mostrem, com a tret de sortida d'aquest mes. Ho vam fer a les Morisques fa uns dies. Ahir vam estrenar, també vam inaugurar l'exposició sobre el desenvolupament al sud, a càrrec també de Nuevos Passos i Oicocrèdit a la Torre Julià de les Fonts. La teniu disponible, crec que vam dir ahir, fins al 28 de maig. Per tant, és una exposició que val molt la pena veure, també per conèixer una mica l'entitat Oicocrèdit i tots els serveis que dona. I avui doncs, tindrem aquí la taula rodona. Vull repassar els altres actes que tindrem aquest mes. El dimarts 19, la setmana del 19 de maig, projecció i col·loqui, també aquí a la Josep Brossa, a les 7 de la tarda, amb el títol de Les marques diuen ser sostenibles i ens preguntem si ho són. Per tant, tindrem aquí aquesta projecció i aquest col·loqui. El dijous 28 de maig, l'Ateneu del Món, farem la... Bueno, sou aquí uns quants, o sigui que vosaltres ja ho sabeu millor que jo, segurament. La xerrada sobre el vostre projecte dels pous al Camerún. Crec que és a la Muriel Casals, no? A 2 de 7, el 28 de maig. Sí, Laura, em confirmes? Gràcies. I després, uns dies després, el diumenge 31 de maig, tindrem aquí també a 2:15 a una obra de teatre que es titula Amigues, que tancarà una mica aquest mes de la Festa del Comerç Just i les Finances Ètiques. Si us sembla, presento breument la taula rodona, primer de tot a la nostra moderadora d'avui, la Marta Polo, i després ja ella presentarà els i les ponents. La Marta és una periodista, és presentadora, comunicadora, segurament l'haureu vist durant molts anys en televisió, també dirigeix estratègies de comunicació en diverses empreses sota el lema comunicar no és parlar, és connectar. Per tant, espero que avui, Marta, amb tu i tots i les altres ponents connectem sobre aquest títol que vam proposar, sobre què ens roba la roba i els impactes de la moda low cost. Per tant, intentarem reflexionar i esbrinar una mica més sobre aquest sistema. Marta, jo crec que ja tot teu i comencem amb la taula rodona d'avui. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies Bernat, gràcies a l'Ajuntament de Sant Quirze per aquesta organització de tota la Festa del Comerç Just i de les Finances Ètiques. Benvingudes, benvinguts a la sala Josep Brossa de la Patronal. Avui el que ens volem fixar és, com aquest nom indica, és què ens roba la roba i és posar èmfasi en mirar-nos una mica les etiquetes de la roba que portem, això que no ens agrada massa fer perquè sempre ens incomoda, i què és el que acabem fent amb aquesta roba, quina vida té, com la reciclem. Esperem que acabem amb un missatge esperançador perquè segur que fem moltes coses malament, aprendrem sobre com fer-les millor i volem analitzar aquest sistema que connecta els armaris del nord amb els abocadors, amb les fàbriques del sud global. Produïm més que mai, consumim més roba que mai, ho fem d'una manera segurament no massa ètica i avui no només venim a fer aquest diagnòstic, sinó que volem aprendre de grans professionals que ens marcaran aquestes escletxes d'esperança, d'innovació i també d'acció. Per això avui ens acompanyen en Miquel Vidal, consultor en sostenibilitat amb 27 anys d'experiència, excoordinador a la Fundació Formació i Treball. Què tal, Miquel? També en Francesc Manyosa, expert en tecnologia tèxtil a Eurecat, amb més de 35 anys d'experiència i docent a Texfor. Benvingut. Gràcies. La Xènia Rosales, docent a l'ESDI, fundadora de l'ESSER, combina l'experiència en grans firmes amb l'emprenedoria sostenible. Gràcies per venir. I també la Laia Brossa, biòloga i professora de l'Institut de Sant Quirze, impulsora d'una iniciativa de la que avui en parlarem molt, que és Swap Party, aquest mercat d'intercanvi que ja porta 7 edicions i està a punt de celebrar aquesta 8a edició.
I per finalitzar també la Denise Dauave, sociòloga i col·laboradora en recerques i formadora de CETEM, entre altres programes i projectes socials. Bona tarda, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos a tots. Miquel, comencem amb tu. Com a expert en economia circular, què passa quan llancem una peça de roba? Sí, se me sent? Sí, si poguessis posar l'slide, us faria una mica d'indicacions. Així veurem el circuit, exacte. Sí, no, el següent, sisplau. El de... Espera't un segon. Tinc el flux. És el... Bueno, a veure, per parlar d'aquest tema, és un tema que no sé si heu portat sopar, però podríem estar aquí fins a darreres hores de la nit. En vez d'una trobada seria un after hours avui. Exacte, moltes gràcies. Perquè el tema és un tema realment important, profund, i que impacta de ple a tots els nivells dels nostres voltants de família, administració i també producció. Mireu, el darrer any, a Catalunya, cada un de nosaltres va consumir aproximadament uns 22,5 quilos de material tèxtil, roba principalment de vestir, i malauradament només estem recuperant un 10 o un 11% del mateix. Si comencem per aquí, ja comencem a veure la dimensió i la profunditat de l'impacte que té tot aquest context del consum del tèxtil. Haig de dir que primer feliciteu-vos com a municipi, perquè vosaltres només l'any passat veu aconseguir recuperar més de 80 tones de material tèxtil a Sant Quirze del Vallès, amb un índex d'uns 4 quilos per habitant en els 28 contenidors taronges de roba amiga que teniu en els vostres carrers, als vostres municipis, i que us posiciona en un municipi que té una quota per sobre la mitja de tots els municipis de Catalunya. O sigui, valga per endavant una felicitació en l'espai d'avui, perquè normalment a la resta de municipis estan sobre els 2,5 quilos per habitant. O sigui que estan en el doble. Sí, per això vull donar-vos una referència que esteu fent una tasca de sensibilització i de conscienciació ciutadana per sobre el que és la mitja dels altres municipis de Catalunya. Bé, us estava dient que cada any consumim o produïm uns 22 quilos de residu, que no és un residu, sinó que és un recurs. O sigui, sisplau, oblideu la paraula residu a les vostres vides. No la poseu ni a la intel·ligència artificial ja, perquè tot el que siguin recursos els necessitem ja en aquests moments i en les pròximes generacions. No? El que us volia dir és que aquest any passat més de 145.000 tones van acabar en els abocadors dels territoris de Catalunya. 145.000 tones. Només hem pogut recuperar aquestes 20.000 tones aproximadament, que és aquest 10-11%. Només amb aquest flux, que això és de l'Agència de Residus de Catalunya, jo ho passaria a tots els instituts i a les escoles perquè ho pengessin només a l'entrada i es donessin compte de la tonteria que estem fent i de la forma que estem consumint, que ja ho anem desenvolupant a lo llarg d'avui, amb la mida que puguem i amb el temps que tinguem. Diràs, Catalunya té un problema? Sí, però és que el problema és molt més enllà. Perquè si aquestes dades anem a la resta de l'estat espanyol, estaríem parlant d'1 milió de tones que cada any acaben als abocadors de l'estat espanyol. 1 milió de tones. I si me'n vaig a les dades de tot el que és els 27 països de la Comunitat Europea, estarem parlant prop de 11 milions de tones de recurs tèxtil que acabem tirant en els abocadors i que no estem aprofitant. Matèries com llana, matèries com cotó, matèries com polièster, etc. Aquí vull entrar per lo que és l'anàlisi de
que no som capaços d'entendre que ens hem passat amb la nostra forma de consumir aquest tipus de productes tèxtils. Si això hi afegim que a cada casa de casa nostra tenim a prop de 350 quilos de materials tèxtils, com poden ser llençols, coixins, cortines, doncs us podeu començar a imaginar la dimensió de tot plegat, no? Llavors, arriba un moment que això està costant molts diners a el que és la gestió d'aquest residu, que no és residu, que és un recurs, perquè realment no és com abans, que la gent, jo me'n recordo que molts de vosaltres, alguns d'aquí, que ja tenim unes quantes hores de vol, heredàvem les robes dels nostres parents més propers o dels nostres germans, no? Avui en dia no. Avui en dia tenim un consum de botó en el qual cada cop estem creant productes de més baixa qualitat, que amb 3 rentadores ja no tenim capacitat de fer-ne un ús acceptable i que a més quan fem rentadores de plàstics. Us ho dic així de clar. I tot això es té que posar ja sobre la taula i és molt bo i agraeixo molt la iniciativa que heu tingut en aquesta jornada perquè ens fa falta que vosaltres, ciutadania i els espais d'entitats educatives i de l'administració, sigueu conscients que som part del problema, però al mateix temps som la solució necessària. Entitats com les nostres el que fem és que bonament nosaltres vam començar recollint roba per les parròquies antigament, perquè havia gent que li sobrava alguna cosa i ho portava perquè es pogués aprofitar alguns col·lectius necessitats dels nostres territoris, així de clar, però us puc dir que nosaltres en aquests moments, a la planta que tenim aquí al costat, a Sabadell, estem gestionant més de 23.000 tones de material tèxtil, i us imagineu el que és això? Vull dir, quasi bé dona una dimensió, alguns de vosaltres heu estat a la nostra planta, de la magnitud del que hem de gestionar. És important entendre que hem de donar-li la volta al consum, hem de crear un model diferent de consumir, hem d'allargar el cicle de vida del producte, quan parlo del producte tèxtil, i alhora hem de limitar tot allò que sigui entrar en la cadena de comercialització de productes que no es facin càrrec del seu procés de reciclatge correcte i de reutilització. Hem d'augmentar a la joventut i a la no joventut, perquè tots som parts partíceps, d'aquest consum indiscriminat de productes de baixa qualitat. Jo quan vaig a una trobada d'amics i em diu, mira, m'he comprat aquesta brusa només per 3 euros. Dic, però això té un cost en el meu entorn de 15, perquè algú té que tractar, té que recuperar, i un material que no podem tornar a fer un ús correcte, no? No sé, us volia deixar aquí, ens agradaria que fos un diàleg obert, hi ha molt a dir, hi ha molt a fer, i us ho dic que només amb aquestes dades de casa nostra ja dona visió de l'important que és aquesta trobada del dia d'avui. Gràcies. Miquel, quan dius que hem de canviar la paraula residus per recurs, vol dir, doncs, això, aprofitar totes aquestes tones de roba que estem generant que no acabin a un abocador. Quin impacte té mediambientalment aquest consum de roba low cost que estem fent? Mireu, tot això que va, aquests 145.000 tones que van als contenidors de rebuig, que no van al contenidor adequat per fer un tractament adequat, tot això té un cost d'aquests moments els municipis estan pagant uns 75 euros per tonelada de material que acaba a l'abocador. Vull dir, això són diners que anem erosionant les arques municipals que després no tenim per temes culturals, per temes de benestar social, per temes d'iniciatives esportives, etc. Vull dir, la conscienciació de que jo una cosa no en faig ús i la tiro, té un impacte econòmic dels fluxos econòmics que realment actua en el meu municipi amb una immediatesa absoluta.
Després parlarem de com hem de reciclar la roba, però abans anem a avançar cap a la ciència. Francesc, estàs liderant projectes de fibres reciclades. Des de la part més tècnica d'investigació i desenvolupament, pot la tecnologia arreglar el que el model de negoci ha trencat? La resposta curta és sí. I com, no? La llarga és com, no? Sí, però ho tractarem una mica. Doncs això sí que pot i, de fet, les línies de recerca van cap aquí. Ara, abans de tot, s'ha de fer un comentari que no cal, o sigui, la tecnologia ens salvarà, la tecnologia no ens salvarà, ens ajudarà. Vull dir, ara no pensem com aquell que diu no, és que m'han trobat el colesterol alt, bueno, és igual, em prenc una pastilla i s'ha acabat, jo segueixo a la meva. No, es tracta, doncs, com deia ell, hi ha d'haver un canvi d'hàbits que, diguem, o sigui, intentin solucionar o minimitzar el problema que tenim. Ara bé, com des de la recerca, des de la tecnologia, s'està treballant tot això? Doncs, bàsicament, primer, temes de digitalització, o sigui, la digitalització, la intel·ligència artificial, la robòtica, això en els estadis de producció dels teixits, el que fa és fer-nos més eficients, o sigui, produir millor, amb menys recursos energètics i amb més qualitat, amb la qual estalviem també el fet de tenir més peces defectuoses que després no poden entrar al mercat. També ens ajuda, quan nosaltres tenim molta informació, tot el flux de materials, que han d'arribar al punt de venda i gestionar els fluxos de producció d'acord amb la demanda esperada, evitant també tots aquests estocs morts i tots aquests excessos de producció que després no es venen i que molts després la feina que hi ha per treure-se'ls de sobre. Això en el cas de la part aquesta més digital, més tecnològica, més de les que surten al telenotícies. En el part que té més a veure amb qüestions de la sostenibilitat més tradicional, es tracta ara mateix la recerca la tenim en com podem nosaltres reciclar millor. El reciclat de teixits tradicional sempre ha consistit en fer trinxar la roba vella, tornar-ne a fer fil i tornar-ne a fer un teixit. El que passa que el teixit que fèiem fins ara, teixit, diguem, reciclat, era un teixit que més que reciclar el que fèiem era el que es diu el downcycling, vull dir, un teixit de menys qualitat que anava a uns usos industrials o per algunes aplicacions que les exigències estètiques i tècniques eren diferents. El que necessitem ara és poder reciclar de manera que, exemplificant-ho, d'uns texans en puguem tornar a fer uns texans. I això vol dir que hem d'estudiar primer, quan li arriba a ell, com separem el material per saber què és cotó, què és polièster, què és una barreja i tot això per poder després gestionar bé o tractar bé aquests materials i fer com fem aquest triturat, aquest desfibrat, com tornem a filar i com tornem a teixir. Aquí hi ha tota una sèrie d'avenços, o sigui, de quina manera està el material aquest que nosaltres tenim, la fibra, de manera que nosaltres adaptem els nostres processos industrials, les nostres eines, les nostres màquines per poder aconseguir això millor. L'altra gran esperança del reciclat és tot allò que no pot entrar en aquest flux de reciclat mecànic, que diem, portar-ho a un reciclat químic. El reciclat químic, que bàsicament és canviar temporalment l'estat de les fibres o del material aquest tèxtil, canviar-lo temporalment i tornar-lo enrere en el seu estat natural per després regenerar-lo i tornar-ne a poder fer fil i teixit. Un dels casos o una de les línies o dels materials que més està en aquesta línia és la cel·lulosa regenerada, la viscosa. Tots hem tingut una brusa de viscosa, un pijama de viscosa. La viscosa no és una cosa nova, fa més de 100 anys que es fabrica. El que passa que tradicionalment sempre s'havia fet a partir de cel·lulosa treta dels arbres.
Ara perquè ens convé, especialment als europeus, ens convé la cel·lulosa aquesta, treure-la de la cel·lulosa que recull el Miquel i que no podem transformar pels mitjans mecànics en fil, sinó que el que hem de fer és aquest cotó, que és un recurs, és una cel·lulosa que hem necessitat aigua perquè creixés, hem necessitat llum solar i combustible per transportar-la fins aquí, ens ha arribat aquí en forma de samarreta, quan ja no volem aquesta samarreta, doncs agafem aquesta cel·lulosa i transformem-la en un fil, que en aquest cas serà de viscosa, que se'n diu viscosa, pel procés industrial que segueix. Doncs aquestes són les dues, i això mateix que fem amb la viscosa, fet també amb el polièster i amb altres fibres sintètiques. L'altra línia on hi ha molta recerca, i aquí entraràs tu segurament més que jo, és amb el tema de la desfossilització. El polièster, quan parlem de polièster i de poliamida, se'ns posen a tots els pèls de punta. Uau, petroli, no sé què, tot això. Molt bé. Tenim prou coneixements químics com per agafar i fer polièster a partir d'una font diversa que no sigui el petroli, bàsicament perquè polièster, poliamida, tot això és química del carboni, són aquells hexàgons amb Cs i Hs i ratlles per allà al mig. Doncs no necessàriament ha d'haver el petroli, hi pot haver altres fonts. Això ens assegura que tenim d'una font renovable. I que, a més, quan ho fem d'aquesta manera, moltes vegades podem controlar després també el procés de la biodegradabilitat d'aquest material. Biodegradabilitat, això és un altre concepte, però que també entra. Vull dir, produir materials biodegradables perquè pot haver-hi usos en els quals ens interessi que un material sigui ràpidament biodegradable. I després, finalment, en quant a materials, jo aquí he apuntat aquests materials rescatats perquè hi ha una certa tendència ara a recuperar iniciatives de materials que antigament s'havien fet. Parlem de les fibres de caseïna, la caseïna que és la proteïna de la llet, doncs d'això als anys 30 se'n va fer una fibra que després va caure en desús perquè van sortir altres materials i, a més perquè tenia una sèrie d'inconvenients, doncs s'estan solucionant aquests inconvenients i s'està veient que són fonts de materials útils que, a més, poden resoldre problemes de residus d'altres camps fora del tèxtil i, a més, es poden transformar en materials més valuosos. I això, Francesc, és el present d'ara o estem parlant d'investigacions, recerques que s'estan fent de cara a futur? És a dir, ja estem produint amb aquestes noves matèries biodegradables? Amb algunes sí, amb algunes no. En tots els casos, el coneixement hi és, en la majoria de casos el coneixement hi és, les possibilitats hi són, només es tracta que es donguin, d'escalar-ho a nivell que sigui econòmicament rendible el seu procés industrial. I aquí ja hi entren altres coses més enllà de les estrictament tècniques, hi entren coses de qüestió financeres, empresarials, interessos i coses d'aquí, que aquí de moment no ens hi posarem. Anem a veure la Xènia, que també li toca aquesta part. Xènia, tota aquesta tecnologia que ens pot ajudar a reduir aquests residus i que està al servei dels nous dissenyadors, arriba ja a les aules? Doncs, des de les aules nosaltres... sí, perdó, ara estem sent millor, veritat. Bona tarda a tots. Des de les aules el que bonament intentem, sobretot, és que siguin coneixedors de l'actualitat, que entenguin quins reptes tenen i com ser creatius amb aquestes noves tecnologies que estan bonament apareixent i que, òbviament, tots ells tenen que saber fer-les fer ús i un ús responsable de cada una d'elles. En el nostre cas, han aparegut en la branca de la moda i del disseny, han aparegut eines com el Clo 3D i Fermat, que són d'intel·ligència artificial i el que fan és ens ajuden a reduir residus
per no tenir que crear mostres innecessàries i a partir de dibuixos, de plans, com podreu veure a la pantalla, ja directament es creen les peces de roba amb el teixit que bonament cada un dels dissenyadors vol. Llavors d'aquesta forma també es veu quina caiguda té, quin volum i es redueix molt l'impacte mediambiental i del consum del procés del teixit de moltes de les peces. Per altra part està el Clo 3D, que és una eina digital també, en el qual a partir dels patrons digitalment es creen avatars i també d'aquesta forma es poden crear les peces a la vista de l'ull dels alumnes sobretot. I dels professionals. Al final la indústria ens demana també que fem canvis i la indústria, ja sigui per consciència a nivell de sostenibilitat com per interessos econòmics, també al final acaba fent ús d'aquestes eines que ens redueixen temps i ens redueixen costos de producte. I res, per altra part, nosaltres intentem conscienciar al màxim l'alumnat, en aquest cas de la branca de disseny, perquè siguin responsables del que creen i tinguin coneixement sobretot del que poden fer i deixar de fer. Vam anar també a Formació i Treball a fer una visita perquè veiessin la quantitat de residus i com es reciclen i com es poden realment fer ús de, per exemple, si una prenda la fas amb un material que porta polièster o que porta cotó i a l'estar, al final la fibra és molt més complicada de separar i després crear-ne prendes noves. Llavors, al final és tot un bucle que intentem com conscienciar i sobretot que no recaigui al 100% la responsabilitat, però que en tinguin coneixement del que estan fent. Però jo em poso en la pell dels alumnes quan els heu de posar la nota i els demaneu creativitat, els demaneu que al final la moda és això, que inspiri, que faci somiar, que tal. Quan els dieu, bueno, però no pots barrejar segons quin material perquè és més difícil de reciclar, o això com ho conviuen ells? Com conviuen la creativitat que vosaltres els demaneu amb la responsabilitat? Doncs bé, moltes vegades fem col·laboracions amb empreses. Per exemple, vam fer-ne una amb Ilatura Rubio, la qual ja era una fibra reciclada de prendes, llavors ja tenia un color específic, perquè el color venia donat d'aquestes prendes. I era una fibra que aquest fil era com més difícil de treballar perquè era més rugós. Llavors, a partir d'aquí també han de ser creatius. Han d'agafar com la sostenibilitat com part del procés creatiu. Llavors, ja tant com en aquest projecte com, per exemple, altres que hem fet en col·laboració amb Caótico, per exemple, la qual ens cedeixen diferents prendes de roba perquè tenen tares o perquè hi ha hagut sobreestoc. Llavors, els alumnes amb aquestes prendes el que fan és redissenyar-les per no crear un residu extra i poder-li donar una segona vida. Llavors, al final, la creativitat i la sostenibilitat van una mica de la mà. Laia, en el teu cas, aterrem ja al municipi, a Sant Quirze. Com responen els joves davant d'alternatives com la que heu posat en marxa? Primer, comparteix-la, explica'ns què és realment la Swap Party i com ho estan rebent. Ara anava a dir... Sí. Sí? És que jo em sento igual. Val, perdó. No estic acostumada, normalment ja trec el meu xorro de veu a la classe i no necessito això. Mira, anava a dir, abans de començar per l'alumnat, us vull explicar una mica com va començar això. Això va començar el 2021, en què una professora que ja no hi és, he parlat amb ella, dic el teu nom perquè realment va ser la impulsora, la Judit Ferrau, és una professora d'economia, venia d'un centre en què ja feien tallers precisament amb setem, és que estic com tancant un cercle aquí avui. Està tothom a la taula, eh? Tothom. Llavors eren uns tallers d'economia circular que el tema central ja anava sobre el tèxtil com a recurs. No en el moment present, sinó en el moment futur, que enllaço amb el que deia el Miquel. Ella va venir aquí a Sant Quirze i
va portar amb ella aquesta idea d'aquests tallers i es van començar a fer dintre la seva matèria d'economia, per tant era com una cosa molt puntual. Però això va anar lligat amb una idea de la directora que feia temps que cuia, que era el mercat d'intercanvi. Al nord d'Europa es fan molt, no només de roba, sinó d'objectes. De fet, l'intercanvi d'objectes que estan en bon estat, en algunes pel·lícules americanes també es veu. Vull dir que és una cosa que a Espanya ara potser se'n fan més, però fa 7-8 anys la veritat és que no. I va com enllaçar les dues idees. El taller que feien els nanos de quart, les idees que ells treien, amb aquesta idea de poder fer un mercat local. D'acord? Paral·lelament, hi havia un grup de... No sé si recordeu a la Greta Thunberg, era una mica aquell moment, hi va haver un grup d'alumnes, d'alumnat de batxillerat, que van intentar promoure campanyes de sostenibilitat dintre del centre i, per tant, va ser com un cúmul de coses en el mateix moment. Llavors vam agafar la idea aquesta des de la matèria i aquestes alumnes ens van ajudar a impulsar el mercat d'intercanvi. De fet, són les alumnes, és aquesta imatge que tenim aquí, és el primer mercat d'intercanvi que es va fer a l'abril del 2022. Això, que era un voluntariat dintre del centre, no forma part de cap matèria, no posem nota, intentem promoure la consciència de la roba que portem, de l'armari que tenim, de l'accés de roba que tenim, de la moda que ens va omplint l'armari a vegades sense ser-ne conscients, molt afectats o molt implicats, no sé com millor dir-ho, els adolescents, estan molt influenciats, i una mica és crear-los el dubte o crear-los la reflexió. Per mica en mica aquesta llavor va creixent i et van arribant inputs d'ells. Ara em preguntaves com responen els joves. Jo reflexionant aquests dies sobre com respondre't, m'ha quedat molt clar que hi ha com 3 grans grups d'alumnat o 3 grans grups de joves. Jo estic a secundària de 12 a 18 anys. Hi ha els que directament responen amb implicació, amb curiositat. No vol dir que a casa seva també ho siguin molt o no té res a veure. Com que responen amb què vol dir swap party, mercat d'intercanvi, ens canviem la roba a la classe i aquests participen, porten una pressa, se n'adonen que hi ha un mercat, els agrada moltíssim remenar perquè estan en una botiga gratuïta. El següent mercat que ells encara estan a l'institut i poden participar, participen més, animen un company o una companya i per tant aquesta llavor va creixent. Hi ha un segon gran grup amb interès però amb vergonya i t'ho diuen obertament en privat. Jo és que participaria però és que em fa vergonya. També ho descobrim, aquesta vergonya en què t'apareix una bossa que no saps qui l'ha portat. Però llavors ell d'amagat et diu és que jo he portat una samarreta i veig que allà n'hi ha una que m'agradaria. I quina has portat? Aquesta. És que no sabíem qui l'havia... Vas trencant aquesta barrera. I llavors hi ha un gran grup, adolescent, absolutament, que prèviament passen de tot. I t'ho diuen, jo passo. Em poses nota? No? Doncs passo. No passa res. Perquè aquests també els hi creix la llavor dintre. I un dia, en el seu primer mercat d'intercanvi que estan al centre, igual no apareixen, o apareixen per xafardejar, i llavors se n'adonen que és més guai que no es pensaven. El següent mercat, sí, i llavors ja ho integren. Estic pensant en un alumne, noi, precisament, perquè potser són els que menys participen, en què va començar a participar a primer d'ESO i va participar que ell portava una jaqueta que li anava una mica petita i va veure una altra jaqueta en el mercat. I diu, Laia, jo no he participat, però si deixo la jaqueta puc agafar-ne una altra? I dic, mira, mentre la teva mare o el teu pare no s'enfadin, jo no m'hi poso. I precisament després vaig poder parlar amb un progenitor i em va dir, no, és una decisió que ha pres i encertada. I aquest nano, molt dissimuladament, ha participat a les 5 edicions que ell està al centre. Vull dir que sembla a vegades que no, en algun moment em preguntaràs participació. Per mi és baixa, però és molt potent, també ho sé. I és potent perquè m'arriben exalumnes, a vegades que venen a visitar-nos, i em diu, Laia, hem organitzat una swap party amb les amigues. O, Laia, és la tercera swap party que fem amb les amigues i les mares. Amb la qual cosa, aquesta vergonya que en el fons no només tenen un grup d'alumnes, mica en mica l'anem trencant.
Al final suposo que és vendre-ho com que és guai. Perquè, clar, ells el que acaben veient els adolescents és tot el dia xarxes socials, Instagram, en què moltíssimes influencers, noies, nois, estan desembolicant roba i ens provem aquests 3 looks i vaig a fer looks de no sé què. Això és el que fins ara els podia semblar guai i que des de l'Institut es promogui una iniciativa en què també té aquest punt de xulo, de compartir amb els companys, és el que segurament acaba tenint èxit. És més entrar per aquí que no amb l'obligatorietat o amb la part que també fem a través d'altres matèries, no només d'economia, del per què, d'analitzar del tant per cent de reciclatge, de què implica del CO2, de l'aigua, etc. Sinó, mira, la imatge de l'esquerra, sí, de la vostra esquerra, és el cartell que han fet aquest any. El mateix alumnat hi ha com un concurs intern, diguem-ne, de promoció de la swap party de l'any, no? I aquest és un dels cartells que van votar més i no sé si ho arribeu a veure, però posa swap party, compartir és la nova manera de vestir, com potenciar. Això és lo guai ara, ser prou, no sé com dir-ho, prou independent de la moda o de les botigues o de les marques, etc. i donar una segona vida o aprofitar i allargar la vida d'un producte que potser no he hagut de fer l'esforç d'anar a la botiga a comprar, però que ja està comprada. Ja està feta, ja està comprada, a algú ja no li va bé i a mi sí que em va bé. I Laia, si haguessis, ja sabem que segurament van molt enfocats en que hi ha ambaixadors d'aquesta iniciativa entre els alumnes, que acaba calant el missatge sense plantejar-se moltíssimes vegades què hi ha darrere, si és per qüestions mediambientals, si és per qüestions de drets humans, de com es fabrica aquesta roba, però pels passadissos tu vas escoltant també una mica si ells agafen aquesta consciència mediambiental, aquesta consciència de drets humans. Sí, i l'agafen perquè no és només un bolet puntual que fem a la swap party, sinó que de forma transversal o a través de tutories, depèn del curs, d'acord? Però, per exemple, aquest taller d'economia circular que abans es feia puntualment a economia, ara es fa de forma transversal a tot quart d'ESO. I, per tant, ja no és només el bolet de la swap party, sinó que la swap party forma part d'un projecte més ampli, transversal, que a través de les diferents matèries ells van veient. A nivell de tecnologia també es treballa molt tot l'impacte ambiental. A nivell de socials es treballa molt l'impacte a nivell humà. De fet, una mica el que sents és ostres, jo em pensava que els nens ja no treballaven enlloc del món. I a Història descobreixen que aquí els besavis treballaven sent a la seva edat i que hi ha llocs al món que això encara passa i és com els hi xoca. Anem a conèixer aquestes dades més de la mà de la Denise. Per tancar aquest cercle, què s'amaga realment darrere de les etiquetes de la roba que tots portem a nivell de drets humans? Què hi ha encara? Bona tarda a tothom. S'amaga... Podries posar, sisplau, de la presentació la diapositiva 4 i 5? Mentrestant us comento, s'amaga el quart sector més productiu del món, el tercer més contaminant, s'amaga una fosquíssima cadena de subministrament i quan diu una cadena fosca de subministrament estic dient que hi ha un procés de subcontratació des de la fabricació, des de les marques, que pot arribar a subcontratar gairebé el 70% de la seva comanda. I aquesta subcontratació és fosca, és tancada i no es permet supervisar ni vigilar en quines condicions estan treballant les persones. A més, és un dels sectors on treballen més del 80% són dones, són 75 milions de persones que treballen en aquest sector i, malauradament, les condicions de treball són molt precàries, o sigui, són persones que treballen a vegades en contractes que són orals o si s'han contractat, moltes vegades aquest contracte no continua estant d'alta durant tot el procés de la feina i això vol dir que no tenen cap tipus de protecció i que estan en unes condicions de precarietat altíssimes. També és important dir que com que és un procés... Pot passar a la següent? Gràcies.
com que és un procés que s'ha feminitzat moltíssim, perquè sempre les dones hem estat, no? En cosir, en la confecció, encara que siguin els homes els més coneguts en l'àmbit del disseny, han sigut sempre les dones i podem arribar a persones que treballen a casa seva, i no només en el textil, sinó també en el calçat. I és important aquí també dir que totes aquestes subcontratacions que es fan arriben sempre des de països del sud global. I aquí està la relació de poder que n'hi ha entre el nord i el sud global. Per què? Perquè són els països on se fabrica i se confecciona la nostra roba, principalment a Bangladesh, a la Índia i a Pakistan. I què passa? Que la major part d'aquestes dones han estat dels darrers anys treballant en àmbits més rurals, però com tot aquest procés de globalització i de deslocalització, que no sé si s'entén aquest concepte, però deslocalització va ser una de les estratègies en les quals abans tota la roba es confeccionava, es distribuïa, no? I es fabricava dintre del mateix lloc. A partir, sobretot, dels anys 70, quan comença tot el procés de reconfiguració del sistema productiu del capitalisme i de la globalització cap als 90, el que va passar és que ara s'extreuen, perdó el tema català, s'extreuen les matèries primes a la Índia, es portan a la fabricació al Pakistan, se distribuyen a diferents fàbriques a diferents llocs i després se redistribuyen cap als països que van a comercialitzar-la. Doncs aquest procés ha provocat que abans, si les persones treballaven en el camp o en altres àrees, s'han tingut que traslladar cap als llocs on estan les fàbriques. I això és complicat perquè són moltes dones molt joves, des de 14 fins als 60 i més anys, que provenen de diferents llocs dels seus països i moltes vegades en condicions de molta solitud, en llocs on les condicions d'organització, sindicalització i negociació col·lectiva o ben bé estan prohibides o bé són molt obstaculitzades, doncs les persones treballen en condicions de molta fragilitat i es provoquen molts abusos, tant abusos de poder com diferents tipus d'abusos sobre aquestes persones treballadores. Doncs el que s'amaga és complicat d'explicar, però molt fàcil d'entendre. Però, Denís, quan nosaltres ho pensem des del primer món, des de la distància, des d'allò està molt lluny, el que està passant a Pakistan, Bangladesh, la Índia, les directives europees que tenim a casa nostra de diligència deguda, és a dir, aquesta responsabilitat que tenen les empreses de saber el que fan els seus proveïdors, ens protegeixen o no? Sí, podríem passar, sisplau, a la diapositiva número 7. És una bona pregunta, perquè deguda diligència vol dir d'obligatori compliment. Això ha inspirat, després de molts anys, s'ha aconseguit mitjançant la pressió d'associacions de treballadors, associacions socials, com per exemple la campanya Roba Neta, que és una de les que treballem dintre de CETEM Catalunya, que és una campanya internacional que des de fa molts anys, al igual que CETEM, que estem treballant en temes de vulneració de drets en el sector tèxtil, electrònica, sobirania alimentària, banca armada, etc. Doncs què passa? Clar, s'ha aconseguit després de molts anys de molta pressió, des de la base social cap a les organitzacions públiques i internacionals, el dret a tenir dret. I això és molt fort, perquè si ben bé les constitucions i els principis rectors de Nacions Unides estan obligats a mantenir condicions de seguretat, de prevenció, de garantia de drets, això no s'aconsegueix perquè fins ara, gairebé el 2020
2020 cap endavant s'ha anat aconseguint que aquest dret realment siguin d'obligatori compliment, no de voluntaritat. Doncs aquest tipus de normativa que ara fa poc, el 1 de gener del 2026, es va posar en marxa, o sigui, molt de temps, aconsegueix que les empreses es facin responsables de totes les vulneracions de drets i també de preveure millores en les condicions de seguretat laboral. Aquesta pressió després es traspassa als estats i són els estats els que tenen la responsabilitat tant jurídica com administrativa de fer complir aquest tipus de lleis. Doncs podem dir, bueno, estem protegits, sí, però hem estat protegits d'una manera una mica tramposa. Feta la llei, feta la trampa. Però jo encara dubto de com estan fetes les coses, a veure si ho podem entendre de tots. És a dir, quan pensem en marca de roba espanyola, tothom pensa de seguida en Inditex. Inditex fabrica una peça de roba a Bangladesh i té responsabilitat sobre com s'estan duent a terme aquestes peces allà. Clar, el que passa és que... Sobre una directiva europea o sobre les directives de Bangladesh o com funciona? Bueno, a veure, aquí n'hi ha diverses coses. Una és la normativa europea que obliga que les marques que fan encàrrecs a altres països es facin càrrec de les condicions que n'hi ha en tot el procés. En tot el procés, sí? Això és una cosa. El que passa és que, per exemple, els éssers humans reaccionem davant crisis. El 2013, en Bangladesh, en Rana Plaza, es va produir l'enfonsament de gairebé 4 fàbriques que, no obstant això, havien estat auditades 2 setmanes abans. Què va passar? Aquest tipus d'auditories que haurien d'estar garantitzades per les mateixes fàbriques i pels governs i per les marques no estaven d'aquesta manera alineades. Doncs, producte d'aquest enfonsament i de l'escàndol, perquè van morir gairebé 1.300 persones i van quedar ferides moltes més, es va generar un tipus de reacció a nivell de les marques, de les empreses, però amb el suport de les associacions civils, i es va generar l'Acord de Bangladesh. Què vol dir això? Que les fàbriques, les marques, les marques i els governs han de fer un acord, un contracte en què es fan càrrec de totes les fases del procés de producció d'una peça de roba. Estem parlant, per exemple, que a Bangladesh n'hi ha més de 4.000 fàbriques, més de 400.000 persones que treballen en aquest sector. Doncs quina és la responsabilitat nostra des d'aquí? Comprar i seguir comprant o donar suport també a aquest tipus de lleis que garantitzen que la roba que nosaltres comprem, que es confecciona en l'altre lloc, sigui adientment produïda. Perquè si no, com deia el company, una peça de roba és impossible que costi 3 euros. No és possible, no és normal. Algú paga aquest cost. Doncs el cost, les marques ho traspassen als fabricants. I com que els fabricants d'aquests països, a vegades, sobretot en aquell últim model que tenim de fast fashion, de tota la moda ràpida, per captar aquestes comandes, traspassen ells també a altres petits fabricants, i així anem, per això diem que és molt foscor. El que deies de la subcontractació constant que afebleix el control i el procés. Doncs clar, en un model mundial com el que estem visquent, on la globalització s'involucra a tothom, hem de ser responsables des del consum, però també des de la responsabilitat que li cau als governs que acreditin que aquests processos es fan d'una manera raonable.
Jo abans de venir a la taula rodona he mirat les etiquetes de la meva roba. Jo les tallo sempre perquè no vull que em piquin i m'ha costat trobar etiquetes i no he aclarit què em puc posar i què no em puc posar. És a dir, perquè tothom ho entengui, què hem de veure en una etiqueta de roba per entendre si s'ha produït correctament, si el tèxtil és correcte, si fins i tot després la combinació de robes del forro con lo de arriba ho estic fent bé o no ho estic fent bé. Més que res perquè tothom puguem agafar consciència. Jo només volia apuntar sobre això. Ara mateix les etiquetes, tot això que demanes, poca informació ens donen. Ens donen una pista sobre el país on s'ha confeccionat, que a vegades tampoc no acaba de ser del tot real. Això ens podria donar una idea sobre les condicions laborals. I després ens dona la composició, els materials sobre els quals s'ha fet, que moltes vegades jo entenc que jo sempre em miro les etiquetes i segons amb qui vaig a comprar, diu per què collons et mires les etiquetes si com que és de color blau marí, jo volia un jersei blau marí i ja em va bé. I l'altre m'és igual. Llavors, fet aquest apunt, en aquest sentit, s'està treballant, la Comissió Europea està desenvolupant el que s'anomena, no sé si ho heu sentit a parlar mai, el passaport digital de producte, segons el qual cada peça de roba que es posi al mercat ha de, encara s'està discutint primer quina informació durà i com es tindrà accés a aquesta informació. Però la idea és que, no sé, qualsevol vas a comprar-te una samarreta i ja sigui amb un codi QR o amb el que sigui, allà surti tot l'historial d'aquella samarreta, des de qui l'ha fet, qui l'ha cosit o on s'ha cosit, d'on ha sortit el cotó i tot plegat. I si hi ha, el que passa que és una mica complicat, perquè si hi ha material reciclat, d'on prové aquest material reciclat, que això ja és aspirar a bastant. Però bé, la idea és aquesta, més que res, amb un objectiu de donar transparència i la màxima informació possible al consumidor. I, a més, posar, retratar aquells fabricants que no compleixin les lleis o fer-ho més difícil aquest no compliment de lleis. No sé si volies aportar alguna cosa tu també, Miquel. Sí, jo volia fer un apunt, seguint amb la línia aquesta, i és una reflexió. Mireu, cada dia a les aduanes d'Europa entren més de 12 milions de paquets provinents del mercat asiàtic. 12 milions que estan saturant totes les aduanes dels nostres països, que més de 5.000 avions aterren als nostres aeroports de la Comunitat Europea, provinent d'aquest mercat, i que, en certa manera, han fet servir un buit que hi havia sobre el tema de la taxa de paqueteria de menys de 150 euros, que això està fent realment malbé tota una economia pròpia d'Europa, us ho dic en aquest sentit. Es posarà mitjans de més control, a partir del mes de juliol s'aplicaran unes taxes per reduir tot això, però el mal està fet. Perquè hi ha una cosa molt important, i és que en aquests moments, quan estem consumint el tèxtil, és un procés dopamínic. La sensació d'apretar botons i anar veient coses i d'estrenar. Mireu, el 40% de tot el que teniu en el vostre armari no us el poseu mai. O sigui, agafeu aquesta nit o demà, quan vulgueu, i mireu-vos els vostres armaris i veureu que el 40%, com a mitja, que està estudiat, no us el poseu. O sigui, sou petits contenidors dintre casa vostra. No deixeu ara de cop i volta en els contenidors perquè si no l'Ajuntament de Sant Quirze ens trucarà de seguida que anem a recollir dia darrere dia. Però tot això és molt important que ho entenguin perquè hi ha un segrest del consumidor, sobretot jove, que crea aquesta visió amb aquest poc preu que té la diòcesi i que no té cap mena de consideració d'on està fet i com està fet, i inclús l'article, com que ens posem moltes vegades, pot tenir elements tòxics en el nostre cos. Vull dir que
El problema és molt més greu del que ens estem pensant. Hi ha un problema neurofuncional de crear uns joves i no tan joves consumidors dopamínics, perquè al fons aquestes grans marques i de noms, els Sheins, Temos i tot el més no són factories, són unitats de màrqueting, sí? I que a més no tenen botigues. Sí? Ara han comprat els magatzems de Fayette a París per dir que tenen una botiga. O sigui, perquè tenen tants diners que poden arribar a comprar una botiga només per dir que en tenen una. Sí? Vull dir, jo crec que ja va ser hora que es fes. Necessitaríem un 30 minuts de TV3 cada setmana només per anar obrint el que estem parlant aquesta nit aquí, cada un de nosaltres. No? Però realment hem de començar, i sobretot l'educació és molt important que comencin a veure que són abduïts per un sistema de consum que realment els està fent un procés neurofuncional de poc criteri. I que això té repercussions en els impactes de l'administració pública, dels costos de gestió, perquè aquestes organitzacions no es fan càrrec ni de 10 cèntims de la recuperació de res. I ho estem pagant amb els nostres impostos. Parlaves de com Shein, Temu són factories de màrqueting. Finalment estan tota l'estona bombardejant gent jove, gent no tan jove com podem ser nosaltres. Al final ningú s'escapa i a tothom ens arriba. Aquestes mateixes campanyes de màrqueting d'altres empreses, com pot ser un Wallapop, un Vinted, han obert la ment també de la gent al reciclatge, a consumir aquestes prendes en mercats de segona mà? A veure, donen sortida a pensar que en el teu armari tens productes de valor. Però t'haig de dir que per molt que posis coses a Vinted no les acabes de vendre. No, digues, Francesc. Jo només volia afegir que, diguem, com tot, sí i no, perquè ajuda, diguem, aquesta consciència, el mercat de segona mà, podem consumir productes de segona mà. Ara, per altra banda, igual que quan diem que el tema del reciclatge està quasi resolt, doncs crea o genera aquesta sensació de confiança, de dir, bueno, doncs m'ho compro, perquè si no després m'ho podré vendre de segona mà i ja s'aprofitarà. Vull dir que tot allò que representa que tenia una part bona potser acaba tenint una part... Potser acaba accelerant també el consumisme de després ja ho vendré. Una part fosca també. Jo volia comentar que feta la llei, feta la trampa, hi ha alguns alumnes que et diuen m'ho quedo i ho vendré al Wallapop i guanyaré diners del mercat d'intercanvi. Per tant, aquí també hi ha aquesta llavor que has d'anar fent créixer contínuament, però ells mateixos es generen debats i això és interessant. Hi ha l'altre que no ho troba bé, perquè clar, t'estàs aprofitant d'algú que vol donar-ho per allargar la vida, llavors, però igualment estic allargant la vida de la peça, per tant estic fent que no es produeixi més, es generen debats. Parlo només a nivell de joves, això, menors de 18 anys, però sí que hi és, i sí que hi ha el concepte aquest. També et venen molts alumnes que diuen no, jo és que ja no consumeixo pràcticament res nou, tot ho faig servir que ja està usat o que ja ha estat comprat. Jo crec que entre els joves està bastant extès també aquesta via. Ja no és un intercanvi, però com a mínim no consumeixo roba nova. I és el consumidor el responsable de consumir bé, aquest consum conscient, o també ha d'anar acompanyat de legislació, de normatives, de prohibir segons quines produccions perquè d'aquesta manera no arribin al mercat? Mira, un dels exemples que posem, ara no recordo en quina matèria ho fem, però un dels exemples que posem és, no té res a veure amb la roba, perdona, no té res a veure amb la roba, però els impacta molt. A Suècia van deixar de vendre pastes de dents amb l'embolcall de cel·lofana, la caixa i la pasta gràcies a que es va fer una campanya de conscienciació i la gent no comprava quan anaven empaquetats així. I en menys de mig any les empreses van deixar d'empaquetar amb tot això perquè la gent no ho comprava. Llavors, són idees d'aquestes, donar a conèixer idees d'aquestes és com ells se'n poden adonar,
o ens en podem adonar, perquè llavors també diuen, ostres, ho hem comentat a casa, etc. I per tant també s'extén la llavor aquesta o la planta aquesta va creixent. Jo crec que el més potent és entendre-hi la consciència, o sigui, conscienciar l'educació, que probablement a vegades ha d'anar en pes per les lleis, per les sancions, però si no hi ha una educació de base, sempre hi haurà algú que intentarà saltar-s'ho, intentarà... Llavors, l'educació, per molt que jo mateixa ho he dit abans, a vegades després d'una swap party penso és l'última, m'he esgotat, ja no puc més. És molt cansat això, de conscienciar. Però l'endemà et ve algú i diu, ostres, no en farem una altra perquè és que he descobert que tenia una samarreta o no vaig portar-les totes perquè en tenia moltes. Clar. Vale, doncs ja està bé, vinga, en farem una altra, però l'any que ve. Sí? Llavors l'educació és bàsica. Sí, yo afegiria només que crec que la responsabilitat s'ha de repartir. Tothom tenim responsabilitat i els éssers humans som sers consumidors. Mai deixarem de consumir. El que hem de tenir és de quina manera consumir. Jo sempre dic que el consum no te consuma, perquè necessitem consumir. Ara, les empreses tenen una responsabilitat, ja l'ho he dit, o sigui, això no s'hauria de discutir. Els governs tenen també la seva responsabilitat de dir, bueno, si arribarà a mi un producte, jo vull saber de quina manera s'ha fet. No? Les comercialitzadores han de tenir també un nivell de responsabilitat. I aquí jo estic totalment d'acord amb tu que el procés d'educació i d'educació no només a les escoles, també a casa, ha d'anar de la mà en tot això. Fa un moment li deia al Francesc, nosaltres estem gaudint de llibertats que abans eren utopies. I aquestes utopies han arribat als organismes internacionals a marcs legals producte de l'educació, de la consciència, però també hem de fer incidència política. Tots aquests acords que s'han aconseguit han sigut de la pressió d'organitzacions socials, civils i de les organitzacions de treballadors de tot arreu cap als partits polítics que costa mogollon arribar a ells i que ells puguin arribar a inspirar, a proposar aquestes lleis. Ja ho comentarem després en la segona ronda de preguntes, però finalment hem de també tomar consciència de no només el que comprem, sinó després a qui li donem el vot i quin tipus de partit serà capaç d'impulsar un tipus d'iniciativa legal que després possibilite que el marc legal del nostre país o del país on estem s'estiguin assegurant per una qüestió que és d'ètica i de responsabilitat social de quina manera es fan les coses. O sigui, a data d'avui parlem de los ODS, que són gairebé 30 claus, que jo la primera vegada, i us digo sincerament, la primera vegada que vaig veure quins eren els criteris vaig quedar congelada. O sigui, qui no vol que hi hagi fam en el món? Qui no vol un salari digne? I quant de temps ha arribat perquè això se constituya en un marc de responsabilitat social i corporativa? Doncs nosaltres tenim la responsabilitat i podem exercir-la, perquè una de les coses que ha guanyat aquest grup de sociòpates que conviu en les multinacionals és que ens han convençut a nosaltres que no tenim poder a l'hora de prendre decisions. I cada dia nosaltres prenem decisions, cada dia diem, què compraré? Però què passa quan el que volem comprar és molt més car? Què passa amb una família que té 4 fills que li ha de comprar roba als 4 i no pot anar a una tenda de roba sostenible perquè és més cara? Doncs la responsabilitat del consumidor, no. Ahí és la responsabilitat de l'Estat, del fabricant i de l'empresa. Doncs tothom té un rol i jo crec que hem d'exercir-lo el que a cada un li correspongui. Abans el Francesc també apuntava que arriba el moment de qui posa els diners i a qui li interessa produir de segons quines maneres i quan els costos
ens diuen doncs produïm d'aquesta manera millor que ens sortirà més a compte i tindrem més beneficis a les empreses. Entra aquí el moment de parlar també de finances ètiques. Com poden les finances ètiques ajudar a fer que els projectes de la Xènia, del Francesc, d'innovació, de disseny sostenible, amb creativitat, de tecnologia que millori des del reciclatge, la producció, com ho aconseguim que hi hagi diners perquè s'inverteixin en aquestes noves maneres de fabricar? No ho sé. Donem per acabada la taula rodona. No, jo diria que és, diguem, clar, els diners són porucs. Llavors, encara que, diguem, hi hagi algú que estigui enfront de fer inversions amb una càrrega ètica, sempre hi ha d'haver una perspectiva interessant de retorn i després també que el projecte o el producte resulti atractiu i, si més no, aquells diners de menys que guanyaré, com a mínim que tingui un retorn amb imatge o amb una cosa d'aquest estil. Llavors, moltes startups que es donen ara, que treballen en materials nous, que organitzen o comercialitzen o fabriquen productes en els que realment no només el producte és mediambiental sostenible, sinó que a més té un impacte social en la comunitat que ho produeix i coses d'aquestes, normalment solen gaudir de finançaments d'aquest estil. Ara, esclar, solen ser, com malauradament, sempre coses bastant d'impacte reduït, no? Sí, al final, seguint el fil, al final sí que és veritat que com a startup o com a emprenedor et trobes amb molts obstacles a l'hora de donar-te a conèixer, sobretot arribar a la gent. Al final també el preu influeix en la compra, però aquí també ve la reflexió una mica del consumidor de quantes vegades em posaré, quina vida útil té aquesta peça, la podré reparar, en quines ocasions la puc utilitzar, quins diferents usos li puc donar. Llavors, aquí és com a vegades només amb una peça de roba podem vestir-nos durant 5 o 7 dies diferents, amb 7 àmbits diferents. Llavors és una mica buscar també com a consumidor el preu i el valor del que estàs comprant en aquest sentit. M'agradaria, si us sembla, fer una ronda final de busco l'esperança, busco la salvació realment en aquesta taula. Digueu-nos una acció concreta, un projecte, una idea que us faci pensar que el 2030, 2030 igual ens queda massa a prop ja, el sector tèxtil serà millor que ho és avui. Si et sembla, Miquel, comencem per tu. Penso que viurem temps de limitacions. I la limitació també és una forma d'entrar cap a dins d'un. Vull dir, moltes vegades, quan no som conscients dels límits, tirem de mà i amb el consum és el que fem. Pensem que no hi ha límits. Vull dir, quan pensem que aquest telèfon mòbil mateix hi ha 32 elements de la taula periòdica, que 17 d'ells ja estan en perill de perdre's a menys de 20 anys, comencem a pensar que aquests 10 milions de telèfons mòbils que es venen cada mes en la Comunitat Europea, de pensar com utilitzem i com allarguem la vida dels mateixos. Per tant, vull dir, jo crec que serem una societat més, en aquest sentit, més quieta, perquè també tindrem menys capacitat de tenir els recursos que estem disposant en aquests moments. Vull dir, estem aquí tan tranquil·lament sentats, però hi ha una quantitat en aquests moments de polièster en l'estretxa de l'Hormuz que està esperant i que moltes factories estan completament parades en poder rebre matèria prima i que això portarà a limitar, perquè els costos se'ns dispararan i hem de començar a pensar que
com es deia abans, think small, o sigui, pensem en petit i pensem en localitzar una altra vegada moltes coses de les nostres vides. I jo soc molt esperançador perquè vaig néixer el dia de l'esperança, vull dir, això ajuda molt a la vida i penso que fins al final tinc aquest sentit, no? Amb el tema del tèxtil penso que és un moment fantàstic, jo veig les generacions de dissenyadors que estan entrant en aquests moments. Evidentment, dissenyar de manera que no pugui ser reciclat costarà diners i no es faran tonteries. I tot allò que sigui produït sense tenir un control a nivell d'etiquetatge correcte, perquè si us dic jo quan venen les etiquetes i us veig la realitat en els escàners que tenim d'òptics hi ha unes diferències abismals, ens portarà a una nova realitat. A partir del 1 de gener del 2025 és obligatòria la recollida de tot el material tèxtil a tots els municipis de la Unió Europea. Sí? Fins ara això era una assignatura com la que estàvem a l'institut, que semblava que era la Maria, no? Perdona que ho digui així. Ara és una assignatura troncal, i l'hem de provar. Francesc. Jo, com que no soc gaire creatiu, em copio l'eslògan d'un heroi de TV3 de fa uns anys, el Capitán Siam, que sempre ens recordava que els petits canvis són poderosos. Molt bé, Xènia. Doncs, en el meu cas jo crec que no és ja tant fer millor la roba, sinó realment és pensar a nivell creatiu com utilitzar aquesta sostenibilitat per apoderar-te d'aquesta nova vida del que ja existeix i de crear a partir del que ja tenim. Doncs jo el que tinc molt clar és que els joves d'avui, aquests alumnes que jo a vegades tinc a classe de biologia, i els dic, un de vosaltres participareu en la vacuna del VIH i l'aconseguireu. Un de vosaltres aconseguireu poder eliminar tot el microplàstic que hi ha actualment a l'oceà i desapareixerà. Un de vosaltres serà un polític, un de vosaltres serà un gestor, un de vosaltres serà un empresari, un de vosaltres serà un CEO de no sé què. I per tant, si ja tenen aquesta idea, aquesta visió crítica, aquesta sostenibilitat integrada, és més fàcil que això arribi a les empreses, arribi a la política, arribi a tot arreu. I que per tant, les noves idees, aquests nous dissenys, estem parlant de roba, o aquesta nova tecnologia, aquestes noves fibres, ells ja la portin com a cosa evident a fer. I aquí és on jo no perdo mai l'esperança. Jo també soc superpositiva. De fet, som aquí. Estem parlant d'això. Hem aconseguit, després de molts anys, però hem aconseguit lleis i marcs legals que justifiquen que tot aquest tipus de protocols se portin a efecte. I a més, aquí a Espanya tenim un incentiu molt gran cap a un parell de coses que es m'han quedat en el tinter, normal, que és cap a la compra pública. I això és molt important perquè, malauradament, les multinacionals i les grans empreses tenen molt més diners que a vegades els governs. Doncs, com aconseguim reprendre aquest poder? A través de la compra pública. Els estats, a nivell d'hospitals, d'infinitat d'espais, es compren multitud de teixit. Només a Catalunya representa el 30% de la despesa pública. Doncs què passa si l'Estat, que té aquest poder de compra, té en la seva licitació una sèrie de, jo sé que parlo d'una manera molt tècnica, però clàusules socials que s'inclouen dintre del procés de licitació. I això vol dir incloure tots aquests aspectes que hem estat parlant perquè les empreses que volen entrar en la competència pública han de garantir. Això és una. Dos, a Catalunya portem més de 10 anys incentivant el Centre Català de Drets i Empresa. Després de tots aquests anys hem aconseguit, a força d'organitzacions socials, insisto sempre, el poder de la capacitat civil,
d'impulsar aquest tipus de processos. Aquest centre, després de 10 anys, s'ha lograt incorporar que és una iniciativa que representa un mecanisme de supervisió i de seguiment perquè totes les marques que tenen matriu a Catalunya o que d'alguna manera s'abasteixen des d'aquí han de garantir, prevenir i reparar qualsevol tipus de perjudici que s'hagi fet en temes d'impactes ambientals, impactes a nivell de seguretat laboral, i això permet, perquè serien informes públics, que les persones que han tingut o que han tingut algun accident o han patit d'algun tipus de vulneració dels seus drets tinguin la capacitat de demandar davant d'aquest centre de drets i empresa a les marques o als fabricants. I això jo crec que és important de destacar perquè és una lluita de la ciutadania i jo creo sincerament que si no tenim esperança, apaga i vámonos, no? Perfecte. No volem apagar i marxar encara. Els hem de donar el torn de paraula a tots vosaltres que ens heu acompanyat aquesta estona. Podeu aprofitar per preguntar el que vulgueu. Tenim un planter expert avui aquí. Ja heu vist totes les idees i qüestions que s'han posat sobre la taula. Així que, sobretot, qualsevol pregunta que tingueu, no sigueu tímids i ens ho podeu adreçar. Em semblava que aixecava la mà per aquí. No? De moment ningú? Us plantejo una pregunta. Mentre escalfeu, no sigueu tímids i feu preguntes. Mentre arriben preguntes dels assistents, com podem començar demà mateix aquí a Sant Quirze a canviar el nostre armari? Com ho hem de fer? Jo d'entrada et diria, si no et cal, no el canvis. Ja el tens. Això també és veritat, no cal canviar res més. I si no anem a l'institut, encara ens deixaries entrar a l'institut a fer una mica de canvi? Dijous que ve, sí. Vale. Bueno, jo aprofitaré ara per dir una frase que podia preparada, una frase que va dir la dissenyadora Vivienne Westwood fa molts anys, que va dir, compra poc, compra bé i fes-ho durar. Ella ho va dir en anglès, T'ha quedat igual de perfecte en català. Sí, sí. Miquel. Jo, com que tinc que tirar cap a casa, us diria que anéssiu a les botigues de segona mà. Us ho dic així de clar. El Roba Amiga té més de 40 botigues en el territori de Catalunya. Malauradament aquí a Sabadell no en tenim, però sí que en aquests moments hem arribat a acords i podeu anar al Campo, aquí al costat de Sant Quirze, i al Campo, en aquests moments de tots al Campo d'Espanya, tenen un lineal dintre l'àrea de tèxtil que tot és de segona mà que proveïm nosaltres. O sigui que, en certa manera, tu pots anar a qualsevol gran superfície en aquests moments i comprar-te un teixit de la seva distribució o una camisa que hem facilitat nosaltres, el pot de marmelada, passar per caixa i emportar-lo cap a casa teva. Vol dir, és un moment molt important i és que estem hibridant el sistema. Ho dic així de clar. Fa uns anys era una mica impensable que tinguessis en un Alcampo un lineal de roba de segona mà. 4 anys. I en aquests moments tots els Alcampo d'Espanya ja tenen lineals de segona mà que proveïm les organitzacions Roba Amiga, Càritas, etc. En part que només el que som nosaltres a nivell de l'estat espanyol ja tenim més de 190 botigues de segona mà. O sigui, m'encantaria algun dia veure les Cortes espanyoles o el Parlament català amb els polítics vestits de segona mà. Ho dic en sèrio, m'encantaria. Vull dir, jo vaig de segona mà, us ho dic sincerament. El pantaló, el jersei que porto, i a vegades vaig a la facultat i els alumnes els convido a que es vesteixin de segona mà i que s'intercanvien la roba entre ells. Vull dir, jo quan arriben els teus alumnes a la facultat els espero. I llavors, perquè realment és això, i ojalà tinguéssim presentadors de TV3 vestits de segona mà, també, no? Vull dir que, en certa manera, perquè, a veure, l'únic que fem és conscienciar un model de país, també, i un model de consumir aquest país. I és molt important, perquè no hem d'esperar
tenir grans coses, sinó les coses que tenim fer-les notables. I senzillament hem de ser valents. És el moment, això que deies de fa 5 anys era impossible, ja és possible. I en aquests moments, organitzacions com aquestes de grans distribució incorporen la venda de producte de segona mà. Tenim un creixement de botigues en aquests moments realment important. Ja no són botigues de gent pobra, ho dic així de clar, que entrar a aquelles botigues fa olor. Perdoneu que ho digui això, que es diu com si estigués a la parròquia. Vull dir que, exactament, les nostres botigues tenen un disseny, tenen una estructura visual de comunicació que no té res a veure i es pot comparar a qualsevol Bershka o qualsevol Stradivarius en aquests moments. Inclús us diria, la nostra cap de retail, de botigues, prové del sector retail de consum. Sí? Què vol dir? Que hem d'aprendre als joves que a lo social i a lo mediambiental està la solució del sentit de les seves vides. És aquesta conscienciació una miqueta que dèiem de que s'ha anat fent durant el temps i que des de la societat civil tot és possible. Quan arriba segurament a càrrecs de responsabilitat d'un al campo, una persona que ja ha estat educada amb una sèrie de valors, és més fàcil sentar-se amb aquella persona i poder-la convèncer de que ha de col·locar aquests lineals. Tot i això us ha costat 5 anys, no? Sí, però ara us convido que sigueu vosaltres que aneu a consumir. Exacte. I que passeu per caixa. Exacte. Bueno, en el meu cas jo crec que sobretot no consumir per impulsivitat, no? Que moltes vegades tendim ja per xarxes socials o per impuls de necessito aquesta peça de roba perquè m'agrada molt, però realment parar a pensar en el que hem parlat abans, no? Quina vida útil li donaré a aquest producte, si la podré reparar, si acabarà al final en un container o si tindrà molts anys i la podré inclús passar de generació en generació. No? I una mica pensant el que tenim i el que tinc, doncs què puc fer amb l'armari, no? També enllaçat amb el que deien. Jo per mi, ara estava rumiant, no? Com saps si aquell presentador porta roba de segona mà o no? Perquè nosaltres, Miquel, no ho sabíem, que tu la portaves. Jo no ho sé que el Miquel anava de segona mà, jo vaig íntegrament de segona mà, bambes incloses perquè eren del meu fill, però vull dir que a vegades el calçat és com que no, no? Jo el 40% de la meva roba o més en aquests moments és de segona mà o de mercats d'intercanvi de l'institut o d'altres llocs o de botigues de segona mà. Cada vegada soc més usuària perquè quan necessito alguna cosa em plantejo molt. I avui el meu fill, parlant de la indústria, avui el meu fill m'ha vist que em posava aquesta camisa, que és l'última cosa de segona mà que em vaig agafar perquè necessitava una cosa estampada que no fos llisa, perquè no tenia res i per una cosa concreta ho necessitava, i avui m'ha dit, home, avui et posaràs això sintètic? El tinc molt matxacat. I dic, sí, perquè ho tinc, perquè em va bé, perquè m'agrada, perquè estaré tot el dia fora de casa, em va ample, em va bé. Diu, val, diu, és que tu sempre dius que tot el que sigui sintètic, com menys utilitzem millor. Vull dir que aquesta petita reflexió, que és molt interna de casa, us la comparteixo, però que penso quan necessito una cosa, si realment la necessito és un impuls o... I ja ho he integrat bastant, crec. Tot i així es puc millorar. Una cosa que els meus alumnes a vegades també parlem és què els motiva. Jo he començat dient la seva part i no hi posem nota. Però una cosa que motiva és saber que poden fer un TDR, un treball d'investigació, i que si el fan prou bé el poden presentar a un concurs. I que per tant és un al·licient, que algú els hi reconeix i que potser tindran un petit suport per continuar investigant quan estigui a la universitat. Això també és un impuls. La Swap Party va guanyar un premi, me n'he oblidat abans de dir-ho, aprofito ara, precisament perquè era un projecte innovador en un centre educatiu. I l'alumnat no ho va fer pensant en el premi perquè no sabíem ni que existiria aquest premi. Però s'hi van presentar, van anar ells a recollir el premi i estaven al·lucinats de que un projecte que per ells era una cosa d'escola tingués un valor més enllà de l'escola. I això també hi és. Penso que com a societat hem d'anar premiant aquestes petites bones voluntats. Jo també, això és de segona mà.
vaig començar a treballar a setembre al 2019. Sí que ya tenía alguna conciencia, pero después de trabajar como coordinadora de la campaña y ahora continúo trabajando como colaboradora, tengo un fill de 17 anys i em torno boja cada vegada que em diu «Mama, és que això està molt barat». I jo dic, mira, Phil, vine amb mi alguna xerrada, que ja l'he portat, perquè ja em costa molt pagar, a més, diners que es van molt fàcilment, roba que no s'utilitza. Però jo torno a la política, perquè és que tot el que nosaltres fem és política i cada vegada que nosaltres prenem una decisió de pensar també quina elecció vull fer perquè el meu país, el meu municipi, no? Tingui un sentit de garantir que no ens traspassin, perquè això és el que està passant, està passant molta responsabilitat a la ciutadania i a vegades no tenim tota la capacitat de donar-li la volta a això. Hem de fer un esforç col·lectiu i jo crec que aquesta és també l'oportunitat. Jo crec que la societat civil, a més, ha donat una evidència molt potent de que si construïm de manera col·laborativa i tots cooperem, les marxes que han hagut al carrer per el genocidi en Palestina han deixat en evidència que tenim una capacitat enorme de generar transformació social. Doncs des de casa nostra, però cap a dalt també, perquè els canvis els fa la base, sí, però han de ser polítics i han de ser econòmics. Estem ja acabant. Alguna pregunta dels assistents? No? Sí, una pregunteta. Si li podem acostar el micro? Jo només... Jo venia molt escèptic en aquesta trobada i m'ha agradat molt tot el que heu dit perquè ens afecta i això que s'ha de partir de l'exemple d'un mateix per aplicar-ho i no pensar que ho ha d'arreglar els governs i tal, que aquests no ho faran. I les lleis, que està molt bé que estiguin fetes, però i els objectius de sostenibilitat i tal, però l'economia estem molt viciats i ho tenim molt difícil per nosaltres i m'ha agradat molt. Però específicament per la Laia Brossa tenim un net que està a l'institut i està molt transformat en aquest sentit. I sí, ha comprat pantalons, ha canviat els mercats aquests. Ha comprat, vull dir, ha intercanviat. Recordeu-li que dijous que ve hi ha la swap party de primavera. Ja ho deu saber. Sí, em sembla que ara està per això fora, està en un intercanvi a Alemanya. Molt bé. Algun comentari més sobre la taula? Doncs moltíssimes gràcies, Miquel, Francesc, Xènia, Laia, Denís, per haver-nos acompanyat avui, per demostrar-nos amb totes les vostres iniciatives que el canvi és possible, que l'hem d'interioritzar cadascú de nosaltres, que l'hem d'empènyer també cap amunt, que tothom ens escolti i gràcies també a la Mesa de Solidaritat i de Cooperació per organitzar aquesta taula rodona, gràcies al municipi de Sant Quirze del Vallès per iniciatives com aquesta, per aquesta festa del consum just i de les finances ètiques, perquè entre tots impulsem aquest canvi. Gràcies també a tots vostès per haver vingut fins aquí a acompanyar-nos i agafar una miqueta més de consciència. Gràcies, molt bona nit. Bona nit.